Thank you Terrassa compta amb un nou reglament municipal de participació ciutadana que neix amb l'objectiu de millorar la qualitat democràtica a la ciutat a través de la cooperació, la coproducció, la codecisió i la coavaluació de les polítiques públiques. Aquest dijous s'ha fet l'aprovació inicial al ple amb els vots a favor de totes les forces excepte el Partit Popular. Els ciutadans i les ciutadanes reclamem un canvi en les maneres de fer política, de governar, basades en valors com la proximitat, la transparència, l'eficàcia i el rendiment de comptes de l'administració, una administració que doni resposta als nous paràmetres i demandes socials, que sigui transparent, que sigui oberta i col·laborativa, que permeti la implicació i participació ciutadana en aquells assumptes que generen interès o inquietud i, sobretot, que esdevinguin actors actius a l'hora d'avaluar i compartir decisions sobre les polítiques i actuacions públiques. Esperem que el nou reglament doni resposta a les necessitats i a les reclamacions de la ciutadania de Terrassa. Que la feina que hem realitzat entre tots i totes permeti una participació ciutadana més real i efectiva. Perquè amb una implicació més gran de la ciutadania, estigui organitzada o bé a títol individual o col·lectiva, és garantia d'una major qualitat democràtica en la presa de decisions. El nou text substitueix un reglament que data del 1995 per actualitzar-lo i donar resposta a un canvi en les maneres de fer política. És un document obert i flexible per adaptar-se a les realitats canviants i les noves necessitats socials. És fruit d'un llarg procés de reflexió i participació que ha comptat amb la implicació de 70 entitats i 200 persones. Entre els aspectes més novedosos, obre la participació individual, rebaixant l'edat mínima de 18 als 16 anys i reforça la de les entitats i col·lectius. També facilita les intervencions de la ciutadania en els òrgans municipals i millora els instruments i mecanismes de participació. A més potenciar l'audiència pública com a espai de debat, es millora la qualitat dels processos de participació alhora que fomenta l'educació en la participació i la democràcia, així com les accions per al suport de l'associacionisme i el voluntariat. Una comissió d'impuls i seguiment vetllarà per al desenvolupament i el compliment del nou reglament. Formada pels grups municipals, representants d'entitats ciutadania i personal tècnic municipal, analitzarà la participació a la ciutat per detectar-ne les mancances i poder actuar en conseqüència. No podem, per tant, donar suport a aquest reglament de participació i no únicament per aquesta falta d'acceptació de les nostres més de 140 esmenes, sinó perquè entenem que aquest reglament de participació el que pretén en última instància és substituir la democràcia participativa, perdó, representativa, deixar-la sense efecte i això nosaltres no ho podem compartir. És una, una aprovació crítica i explicarem els motius. En primer lloc, des de la CUP no podem ni volem fer-nos responsables de com s'ha estat duent l'anomenat procés participatiu. Doncs considerem que s'allunya flagrantment del que per nosaltres és un procés participatiu i per tant el que hauria, el que hauria d'haver estat. Ens sembla fins i tot vergonyós que s'aprovi aquest reglament sense que hagi pogut estar acompanyat d'una participació real i això ha estat qüestió de voluntat política. Ciutadans Terrassa ha incorporat una enmienda en este sentido al reglament de participació, en la que l'alcalde, el, el tercer any de mandat, deberà realitzar una audiència pública per rendir comptes sobre els objectius del pla de govern, els que ha complit i les causes per les que no es compliran, així com els mitjans utilitzats i el seu cost. Un, un altre deure pendent que dic en aquest ple per a properes uh, sessions i que ha quedat obert que és la reorganització territorial de la ciutat. Són deures pendents de la qualitat democràtica tornar a estudiar, a tornir, tornar a obrir eh, el meló dels districtes a la ciutat. I un últim deure pendent, i aquest eh, fa molts anys que dura, la reforma molt necessària del ROM. Tampoc és el nostre reglament, que creiem que queda un llarg camí per recórrer, que hi, havia, hi ha molts aspectes que, en els que podríem anar molt més lluny per millorar aquesta participació, per fer que sigui una participació molt més directa i, hi amb molt més protagonisme ciutadà. D'altra banda, el ple ha aprovat una proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú per iniciar un procés d'implantació d'una plataforma digital de participació ciutadana. La iniciativa ha comptat amb el suport de tots els partits municipals, exceptuant el PP que s'ha abstingut. La regidora Marta Montanyola ha especificat que la plataforma digital de participació serà preferentment de codi obert i que abans del proper estiu caldrà iniciar l'estudi de les diferents opcions tecnològiques. La proposta inclou també les esmenes presentades per la CUP per garantir l'accés al sistema de tota la població i perquè la mesura no vagi en detriment de la participació presencial, sinó que actuï com a complement. L'Ajuntament de Terrassa demanarà al Ministeri de Foment que incrementi les dotacions econòmiques per al tram d'Olesa a Vila de Cavalls de la B40 perquè pugui entrar en servei el 2018 i que acceleri l'estudi del tram entre Terrassa i Sabadell perquè el quart cinturó no finalitzi a la rotonda de Can Roca sinó que connecti amb la C58 a través de la ronda oest de Sabadell. A més, li reclamarà que l'estudi informatiu de la prolongació tingui en compte les necessitats de mobilitat eficient i sostenible, així com mantenir o millorar els valors productius, ambientals, culturals i paisatgístics dels espais naturals de la zona. A la Generalitat li demanarà que intervingui en els informes per vetllar per la seva correcta definició i explicitació. Així ho contempla la proposta de resolució presentada per l'equip de govern i aprovada en el ple de març. Tant PSC com Convergència i Unió defensen que la finalització de la B40 ha de millorar el posicionament estratègic de Terrassa i incrementar les seves oportunitats de desenvolupament. Acabar aquesta infraestructura creiem, creiem que és imprescindible pel progrés i la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, com en el seu dia ho van ser el cobriment de la riera del Palau, l'actual ram la d'Ègara, l'endegament de la riera de les Arenes, el soterrament de la Renfe o la recent prolongació de la línia dels ferrocarrils. Per tant, entenem que si realment el que pretenem és generar riquesa, i quan dic riquesa és generar llocs d'ocupació i per tant que la gent pugui tenir més treball i per tant començar a sortir de forma còmoda i ràpida d'aquesta situació d'atur que tenim actualment a la nostra ciutat, aquesta infraestructura se'ns eh, endivina com una infraestructura totalment imprescindible perquè això es pugui dur a terme. Partit Popular i Ciutadans han defensat també la infraestructura perquè la consideren totalment necessària. Amb tot, el PP ha criticat que el text és poc ambiciós perquè no es refereix explícitament a l'acabament de la B40 fins a Granollers. Ciutadans ha lamentat que hagi estat el Ministeri de Foment i no els agents del territori els que han pres la iniciativa. I des del Partit Popular de entenem que és molt ridícul que quan s'agafa el cotxe a l'altura de la carretera Matà de Pere eh, i s'acaba una rotonda de 5 metres de diàmetre a l'altura de Vilacavalls i no podem enllaçar amb la C-16 ni podem arribar eh, fins a Granollers, ni podem arribar fins a Brera, ni podem connectar-nos amb, amb la resta del territori, doncs això és dolent per Terrassa. És dolent des d'un punt de vista econòmic i és dolent des d'un punt de vista de mobilitat dels treballadors. Liderem aquest debat. liderem les iniciatives que tenen el suport d'agents econòmics de diversa naturalesa, sindicals, universitaris, patronals i tinguem per dir així una actitud proactiva en, en lloc d'instal·lar-nos a les nostres pròpies diguem-ne conviccions que al cap i a la fi doncs, bueno, ens, ens porten a la situació que tenim ara, una infraestructura gairebé ingestida i que tothom dona per fet que s'ha de fer i que s'ha d'acabar d'una vegada. Una visió radicalment oposada és la que han mostrat les tres formacions d'esquerres a l'oposició. Tant des de Terrassa en Comú com des d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la CUP, consideren que aquest model ha caducat i no és garantia de res, ni d'una millor mobilitat ni d'un major desenvolupament econòmic. Proposen repensar-lo i liderar un nou procés que generi nous consensos. Volen un model que no respongui als interessos de determinats sectors ni especuli amb el territori i tingui en compte el transport públic, apostant pel tren i les bicicletes. Només Esquerra s'ha mostrat a favor d'acabar el primer tram. El que reivindiquem és passar pàgina d'una vegada per totes en relació a aquesta infraestructura, la divisió funcional per trams, que avui vosaltres esteu defensant, aquesta dinàmica de si no, no avancem i hem de fer tramets, és el que al final altera clarament la capacitat d'analitzar l'impacte de la via i per això és tan important no centrar el debat en el tram a Terrassa i si s'acaba o no s'acaba aquest tram. El que cal és centrar el debat sobre la infraestructura, la funció i la titularitat, que són tres elements que són fonamentats per al futur del Vallès. La proposta que fa Esquerra Republicana és una proposta que va en contra dels seus principis i del que ha defensat sempre. Però crec que tinc la sensació que som l'únic partit que ha intentat moure's per generar un consens. Davant d'una infraestructura que està a mig acabar, acabem-la. I no acabem la Can Roca, ni a la Ronda del Vallès, connectem-la amb la C58 i la C16. Escolti, el territori ja es mourà un cop Terrassa estigui connectada, això és terrasanquisme també, eh? i això és lideratge, un cop Terrassa estigui connectada, ja veurem qui fa. Sí, la mobilitat no és una qüestió de fluxos, sinó no és una qüestió d'artèries, de crear més artèries per al vehicle privat, per al, per al transport de mercaderies. La mobilitat té a veure amb una visió de planificació integrada del territori. Perquè al final té a veure amb els desplaçaments que són necessaris per desenvolupar un territori. I segurament és més eficient generar estratègies i planificació territorial que eviti aquests desplaçaments que no infraestructures que els potenciïn. Amb la incertesa de saber si això generarà riquesa per tothom o no. És que sincerament sembla, un, sembla un despropòsit. Davant del debat generat ha estat el mateix alcalde qui ha defensat el lideratge de Terrassa, aconseguint que la B40 s'inclogui en el pla territorial metropolità i també al seu cinturó ferroviari. Jordi Ballart ha defensat que la unió de l'autovia amb la Ronda Oest de Sabadell és necessària i que després ja es valorarà si cal arribar fins a Granollers. També ha anunciat que buscarà teixir consensos sobre aquest tema en les properes reunions que mantindrà tant amb l'alcalde de Sabadell com amb els de la segona corona metropolitana. Tots els grups municipals, a excepció del Partit Popular, han recolzat en la sessió plenària d'aquest dijous l'aprovació d'un seguit de mesures de cooperació i solidaritat davant la crisi dels refugiats. La proposta, presentada per Terrassa en Comú, rebutja l'acord que els estats membres de la Unió Europea van firmar amb Turquia el passat 18 de març, el qual preveu que els migrants que arribin a Grècia en situació irregular puguin ser retornats al territori turc. El consistori terrassenc coincideix en que aquest acord vulnera alguns dels principis més fonamentals dels drets humans i per això ha expressat també la seva condemna a la manera de gestionar el conflicte per part de la Unió Europea i del govern espanyol ens abstindrem de tots els acords, excepte el primer, que votarem en contra, perquè entenem que aquest acord que vostè demana que, que ens manifestem en contra és aquell acord que els governs i les institucions europees, que nosaltres entenem que tenen la legitimitat i, la, i, que, tenen, i que són dipositàries de la sobirania popular dels ciutadans d'Europa, de, han volgut aquest és l'acord de la vergonya, doncs blinda fronteres i ofereix condicions inhumanes a persones en una situació de risc i vulnerabilitat amb la que ni tan sols podem arribar a empatitzar des de la nostra condició d'occidentals acomodats. Nos sumamos a la denuncia del acuerdo de Turquía con la Unión Europea y reclamamos el cumplimiento de la ley internacional para que aquestes persones siguin reconegudes com a persones refugiades d'acord con la llei. Con aquest acord se pone en evidència qual és la veritable crisi que nos assola, la crisi de solidaritat, de valors i de principis. La Unió Europea és un espai fonamentat en els drets humans, en el seu respecte i en l'estricte compliment de les lleis internacionals que els emparen i protegeixen. Però aquests dies no podem sentir-nos gens orgullosos de les nostres institucions comunes i molt menys dels governs dels estats membres. És evident que no han reaccionat ni de forma àgil, ni eficaç i encara menys humanitària. Moltes ciutats, pobles i ciutadans estem disposats a obrir les portes per acollir refugiats i no entenem com és que Europa els tanca les portes i construeix murs. Les dades són esfereïdores. 5 milions de siris s'han vist obligats a abandonar el seu país, hi ha un altre punt d'aquest acord que també crec que és molt interessant i que crec que també hauríem de treballar dintre del marc del Consell, que és el tema de la islamofòbia. Tot aquest procés que s'està visquent eh, està produint eh, uns brots islamofòbics en tota Europa que crec que hem de ser capaços de redreçar i hem de ser capaços de fer-hi front. Des de l'equip de govern eh, també pensem, estem d'acord, en condemnar fermament l'acord entre la Unió Europea i Turquia, ja que vulnera els drets humans i posa en risc el dret internacional humanitari. I sol·licitem a la Unió Europea que el derogui. Estem en front d'una crisi humanitària, de la crisi humanitària i migratòria més greu des de la Segona Guerra Mundial. Aquesta iniciativa preveu prendre accions municipalistes de solidaritat i cooperació per fer front des de Terrassa a la crisi dels refugiats. En aquest sentit, la regidora socialista Maruja Rambla ha demanat que la coordinació de les accions humanitàries es porti a terme a través del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. Per la seva banda, Meritxell Lluís, de Convergència, ha vist acceptada la petició del seu grup de Darí Terrassa a la declaració del Comitè per l’acollida de les persones refugiades a Catalunya. Fonerària de Terrassa estudiarà com a baratí el preu dels processos de cremació i inhumació. Així ha estat aprovat de forma unànim l'acord de Junta de Portaveus presentat per la CUP. Per la formació, l'objectiu és oferir plena tranquil·litat a les famílies perquè no es vegin en el compromís d'haver de fer càlculs econòmics en un procés tan dolorós com el dol. Amb aquest fi, funerària estudiarà la viabilitat tècnica dels taüts de cartró rígid, un servei que podria donar servei tant a la sala de vetlla com a la incineració. D'altra banda, el ple ha mostrat el seu suport a les entitats del tercer sector i ha rebutjat la gestió estatal dels fons procedents del 0,7% de l'IRPF. Ha estat amb una proposta d'Esquerra Més que ha rebut el suport de totes les forces, excepte el PP i els matisos de Ciutadans. El text destaca que el nou sistema càrrec de l'Estat perjudica les entitats d'àmbit local i autonòmic i és una invasió de competències. En un altre punt, Terrassa serà declarada ciutat feminista. A instàncies del Sindicat Comissions Obreres del Vallès Occidental, PSC i Convergència han portat al ple una moció que ha aconseguit el suport total d'Esquerra i parcial de la resta de formacions. Es pretén així desplegar el reglament municipal per la igualtat de gènere, promoure la igualtat, integrar la perspectiva de gènere en el conjunt de polítiques municipals i lluitar contra la discriminació. Amb tot, alguns regidors han criticat la manca de concreció del document. El ple d'aquest dijous ha aprovat per unanimitat la proposta presentada pels grups municipals del PSC i Convergència en relació a impulsar un seguit de mesures de suport i ajudes per al col·lectiu de persones aturades majors de 50 anys. També ha comptat amb el suport unànime del ple la iniciativa de Ciutadans per implantar una plaça d'aparcament per a persones amb discapacitat al cap de Sant Llàtzer. Aquest punt, però, ha generat la discrepància d'alguns partits, els quals han posat en dubte si aquesta qüestió requeria presentar-la com a proposta de resolució plenària. D'altra banda, el grup municipal d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, ha decidit retirar la proposta per a la promoció musical de la ciutat, argumentant que s'està treballant per exposar-la de manera conjunta en el proper ple del mes d'abril. L'última de les propostes presentades en la sessió ha estat la del Partit Popular, en referència a les bonificacions per a famílies nombroses en l'impost de béns immobles. Una iniciativa que no ha prosperat després de que la majoria de grups demanessin la seva retirada, a l'entendre que encara no era el moment de negociar el percentatge de la bonificació. A més, els partits de govern s'han compromès a corregir l'error de forma que presenta el quadre de bonificacions de l'IBI, el qual confon el nombre de fills amb el de residents a la mateixa llar. Un dels punts que més debat ha generat en el ple ordinari d'aquest dijous ha estat la proposta de resolució presentada per Ciutadans per instar el govern municipal a complir i fer complir les lleis. Fent referència a la retirada del bus de Felip VI, el regidor Javier González ha criticat la gestió d'aquest afer i ha denunciat la seva intencionalitat. La proposta hagués pogut ser legítima com a expressió del desig d'una majoria del ple, però la redacció del text aprovat, no ens enganyem, és una clara instigació des del sobiranisme perquè, con perquè condeixi l'exemple en els ciutadans que es pot desbordar amb relativa facilitat l'ordenament jurídic espanyol. La proposta no ha prosperat, ja que únicament ha comptat amb el suport de Ciutadans i del Partit Popular. No obstant això, el regidor del PP, Àlex Rodríguez, ha retret a Ciutadans el fet de no haver actuat amb anterioritat. Què va fer el Partit Popular quan es va aprovar aquella proposta de resolució? Doncs vam informar d'això a l'òrgan competent, en aquest cas la delegació de govern, i vam demanar eh, un informe jurídic al secretari de l'Ajuntament des del qual aquí volem tornar a agrair la seva tasca. Això és el que s'ha de fer davant d'una il·legalitat, seu González i, i companys de, de Ciutadans, actuar, a més a més de demanar, òbviament, que es compleixi per part de l'equip de govern, però s'ha d'actuar. La resta de grups municipals han expressat el seu rebuig a la proposta obrint un debat polític entre la legalitat i la legitimitat. Parlen vostès del bus del rei com un símbol constitucional garant dels drets i les llibertats, de veritat? Vostès entenen com a garant de drets i llibertats la monarquia? Una institució il·legítima triada dit pel règim franquista i que manté privilegis antidemocràtics i anacrònics? Si hem comès alguna il·legalitat, ens diran que ho hem fet malament i per tant doncs ja tindrem l'oportunitat de resoldre algo que hem fet malament. No pretenguin instal·lar un principi de legalitat per sobre dels propis tribunals en aquesta casa. En el fons, a vostès el que els molesta és que en aquest moment l'independentisme i especialment el sobiranisme siguin majoritari en la nostra societat. I el sobiranisme i l'independentisme ha pres una decisió eh, de que no té marxa enrere i que porta a crear, no, no a, a, a negar una legalitat, sinó a crear-ne una de nova. Terrassa en Comú és un, és un grup polític, és una formació que treballa pel canvi. En canvi, un té la sensació que altres formacions el que treballen és per evitar el canvi de Terrassa en Comú, i no som dubtosos d'això, treballem pel canvi, treballem per avançar, treballem per posar les institucions al servei de la gent, eh, per respondre als problemes de, de la majoria social. I a vegades aquesta diferència entre la legalitat i la il·legalitat no és fàcil de distingir i suposo que d'això viuen molts d'aquest ple que són advocats i per això hi ha tribunals perquè la llei és un referent i admet matisos i interpretacions. Els dos partits de govern, PSC i Convergència, han recolzat només el punt del document que insta l'Ajuntament a rectificar quan aprovi acords amb disposicions de caràcter il·legal. Per la seva banda, Terrassa en Comú, Esquerra i CUP han mostrat el seu posicionament contrari a la totalitat dels apartats de la proposta.